A veure, Sònia Sierra, de Ciutadans, crec que ens escolta també en directe a aquesta hora. Senyora Sierra, com estem? Molt bona nit. Molt bé, bona nit. En què ha despreciat Quim Torra a la part dels catalans que vostès entenen que els ha despreciat? Bé, el senyor Quim Torra sempre parla només per una part de la societat catalana, només s'adreça als separatistes. De fet, per exemple, a l'entrevista d'ahir, ell va dir claríssimament que respectava als separatistes, però no va dir res d'aquesta majoria social que volem continuar sent catalans, espanyols i europeus. Ell, més que un president de la Generalitat, sembla el president d'un CDR, que també sempre defensa amb molt d'ímpetu els CDRs, i se n'oblida i menysprea a la meitat de la població. Per ell no hi ha fractura, no hi ha conflicte social, simplement perquè no veu a la meitat de la població. És que ni ens veu, no contem per ell res. En el seu discurs hi ha una frase en la que torna a apel·lar a la seva voluntat del diàleg. És una part que vostès estan convençuts que no és certa? Bé, si només t'adreces a una part de la societat, si a l'altra part de la societat o bé l'ignores o bé dius que són bèsties tarades amb un sotrac al seu ADN, home, no sembla que tingui gaire predisposició a un diàleg real. Ell és més de monòlegs, de fet. Han tancat el Parlament, no es vol sotmetre a sessions de control al govern, el Parlament està tancat des del juliol, des de l'octubre, i se'n va a fer monòlegs a un teatre, al Teatre Nacional, que és molt significatiu, no? Que en comptes d'anar al Parlament a parlar, a debatre, a sotmetre a una sessió de control per part de l'oposició, se'n va a un teatre amb claca a fer monòlegs. Si vol de veritat dialogar, que vingui al Parlament, que és on està la seu de la sobirania catalana, que vingui allà i que tingui un diàleg real, que es pugui sotmetre a això, sessions de controls, algú que li rebati, perquè fent monòlegs a un teatre difícilment podrà establir cap mena de diàleg. Una darrera pregunta, senyora Sierra. El president Torra s'ha compromès en el seu discurs, li llegeixo textualment, el nostre govern s'ha compromès a fer efectiva la república. Per a vostè aquesta frase vol dir què? Vols dir el que portem molt de temps dient, que el senyor Torres es vol saltar les lleis, ha decidit que han de continuar endavant en els seus plans, que volen escalfar el carrer, és una de les seves peticions constants. De fet, fa una estona vostès mateixos ho estaven comentant a la taula, i nosaltres el que li demanem al senyor Sánchez és que deixi de mirar cap a una altra banda i que ens doni empara a tots els catalans, especialment els constitucionalistes, els que volem continuar sent catalans, espanyols i europeus, perquè no tenim president de la Generalitat i el president del govern d'Espanya mira cap a una altra banda. Els jutges, els fiscals, el defensor del poble d'Espanya fan la seva feina, ens donen empara, però el president del govern d'Espanya no. Llavors li demanem que deixi de tenir com a socis aquells que es volen carregar a Espanya. És que el senyor Torra no se n'amaga, ho diu clarament. Ell vol carregar-se a Espanya, vol dinamitar l'Estatut d'Autonomia, la Constitució Espanyola, i fer una república on sigui ell qui triï els jutges, ha dit, com deia la llei de transició, que ara fa un any que tenim aquests esdeveniments que van ser tan tristos, no? Quan van decidir amb 72 diputats carregar-se l'Estatut i la Constitució, continuen endavant en els seus plans, i mentre el senyor Sánchez continua dient que aquí hi ha normalitat. Bé, no hi ha cap mena de normalitat quan els catalans demà no podrem gaudir tots del que se suposa que és el dia de Catalunya, de tots els catalans, i que finalment ha acabat sent única i exclusivament el dia dels que volen la secessió, tant els actes institucionals com també una manifestació, que nosaltres estem pagant aquesta festa que només és per una part de la població amb els diners de tots, que per exemple han fet un app per poder comptar persones, perquè només volen comptar els que van a la manifestació separatista, perquè és que els altres no existim, no ens volen comptar. Ara no entrarem en discussió, però diguem-ne que li dic que això ha de comptar perquè hem entrevistat a la persona que està al capdavant d'aquest projecte de la Universitat Autònoma, que ja ha deixat molt clar, vull dir que és una qüestió de recerca científica de la universitat i que no és una qüestió política, però vaja, vull dir no... Sí, però que el govern de Catalunya, que paguem amb tots els diners de tots els catalans aquesta app, la vol fer servir literalment per comptar els que hi van a la manifestació de demà, que és evident que només hi aniran els que volen la secessió. És a dir, es faran servir serveis públics, diners públics, per
comptar a una part de la població, perquè la resta no comptem per ells. És que és una metàfora fantàstica del que significa aquest govern. Aquesta és la reacció de Ciutadans, Sònia Sierra. Moltes gràcies per ser en directe a la nit a 8TV, la reacció a aquest discurs de Quim Torra de cara a la Diada. Gràcies per acompanyar-nos. Molt bona nit. Molt bona nit. Que vagi molt bé.